Estic en contra dels ral·lis, curses de cotxes al desert, però el que més m'emprenya és que sortint a TV3 veure les notícies que fan publicitat. Rics que van cremant benzina, on ningú els ha cridat. Res que el saber promogui, sols a fotre disbarats. I a mi què collons se m'encarta el que foti aquella putoleia al mig del desert, perquè hi anava Andròpols. Si cremar benzina i a destrossar el planeta, ja el tenim prou destruït, collons. Tros de soca, emprenyadors. Què collons se me'n fot el que fotin allà al desert? Apa, arriba, home. Vergonya se n'haurien de donar a les notícies. Lo més important és els nenets del Barça, que no guanyen prou milions, mentre la gent normal i corrent s'està cardant de gana pel carrer. Això els importen, que s'emmirallin amb futbolistets de merda que van corrent darrere una pilota amb calça curta. Me cago en Déu, quina colla, quina colibada. És que jo és que al·lucino, Quedo acollonit. I els investigadors i la gent sàvia morts de gana perquè ningú els fot cas. Ningú vol ser, tots volen córrer darrere la piloteta, anar emprenyant. I a mi tant se me'n fot, això. I és una vergonya que només els vagin traient per la tele tot el...